efecte, el cos tècnic començarà amb Jordi Freixanet, un home amb moltes temporades a la màxima categoria del bàsquet espanyol. Era un bon alè. No va jugar només una temporada al TDK Manresa, però ara s'ha convertit en aquestes últimes temporades amb l'escouting del TDK Manresa. Aquí el tenen, Jordi Freixanet, un home de Manresa que ha fet molta feina, visionant molts vídeos, anant a moltes pistes, estudiant els rivals. I és el primer que rep la gran ovació d'aquest públic que omplent aquesta plaça major d'aquí de Manresa, al costat de l'Ajuntament. Recordem que els jugadors han sortit als vols de 7:15 del vespre des del Nou Congost amb uns cotxes descapotats i han fet un recorregut pel centre de la ciutat. Més endavant veurem alguna d'aquestes imatges. Ara, però, veiem l'alegria, l'estat d'eufòria que viuen els ciutadans de Manresa, ja siguin grans, ja siguin joves, homes i dones, tothom està embogit d'alegria amb el TDK campió Jordi Freixanet, que porta a Collbé el seu fill amb una bufanda ben gran que diu TDK Manresa. Aquí tenen la façana, la històrica façana de l'Ajuntament de Manresa, engalanada amb la bandera de la ciutat i també amb aquesta samarreta gegant del TDK Manresa. Un edifici que va viure el segle passat l'acte de proclamació de les bases de Manresa. Avui viu també un acte important per la ciutat quan ara arriba el torn d'un altre home important. És el delegat de l'equip, Fernando Peñarrubia, un home de la comarca de Sant Vicenç de Castellet, que també ve, evidentment, amb el cap ben rapat, Víctor. Efectivament, Fernando Peñarrubia, un home molt discret, molt treballador, ja que porta molts anys al club del Bages i que també és partícip, òbviament, d'aquest títol de Lliga. La primera vegada que la Lliga es queda fora de Madrid, Barcelona i Badalona. La primera vegada que Manresa és campiona de la Lliga ACB de bàsquet. El pròxim, Josep Maria, l'esteu veient. El pròxim protagonista és Xavi Rodríguez, el segon entrenador de Luis Casimiro, l'ajudant també de Salva Maldonado durant 3 temporades. Un home del qual Tirso Lorente, l'entrenador del Real Madrid, deia que era el factor comú d'aquest cicle tan brillant de l'equip manresà. Xavi Rodríguez, un home del bàsquet de Manresa de sempre, un home de la Lliga ACB. Campió, aquí està. Aquí veiem Xavi Rodríguez, que ara sí, comença la seva passejada. També amb el cap rapat, no sé si el 0 o l'1, però sí que ha complert la seva paraula. Xavi Rodríguez, que estic segur que algun dia serà el primer entrenador del TDK Manresa. En categories inferiors ha fet una gran feina i ara també aquestes últimes 4 temporades com a segon entrenador, primer amb Salva Maldonado i ara amb Luis Casimiro, ha demostrat que sap molt bàsquet. I abans veiem unes noies que evidentment no són del TDK, són les membres de la tribu de Santi Arissa, que amenitzaran aquesta tarda-nit que serà molt llarga, perquè després dels actes hi haurà una revetlla popular en aquesta plaça major de Manresa. I és que Santi Arissa és un altre manresà il·lustre, aquest però en el món de la música. Aquí tenen aquestes cantants del grup de Santi Arissa, que avui tindran molta feina, encara que tothom aquí està molt animat, al marge de la música que soni en cada moment. I atenció, que arriba un moment important, Víctor. Sí, un home important. Un home molt important. El Quixot d'aquesta Lliga. Un home nascut a Villamayor de Calatrava, Ciudad Real. Doncs no és ell. S'ha saltat el protocol. És Herb Jones, fisherman, un home que desitja tornar al seu país, tornar a Atlanta per pescar, la seva afició favorita. Era prevista l'aparició de Luis Casimiro, però l'ordre dels protagonistes ha variat. No sabem ben bé el per què, però estem segurs que Luis Casimiro no trigarà a venir. Segurament obligacions amb els mitjans de comunicació han fet que encara no estigui en aquest carreró. Coneix les dues places, com hem dit, de Sant Ignasi i de la plaça Major. Herb Jones, gran temporada de Herb Jones com a tercer home, un dels exemples de la bona selecció de nord-americans que va fer el TDK aquesta pretemporada, un dels aquests d'aquest èxit, la bona selecció d'americans que han funcionat fins a l'últim minut d'aquesta apassionant Lliga ACB de bàsquet. Víctor, no te'n fiïs massa del protocol inicialment previst, perquè em comuniquen que hi ha hagut molts canvis. Segurament Casimiro serà dels últims en sortir. I Herb Jones, un dels americans que diuen cobra menys de la Lliga ACB i en canvi ha arribat a la final, ha fet uns grans play-off en partits com aquell del Madrid. Crec que era el tercer que va fer una actuació, una primera part memorable
ha donat un gran rendiment i Herb Jones es mereix aquesta ovació del públic del Nou Congost i també del públic de la plaça Major. I aquí tenim un altre protagonista, Víctor. Hola, Jesús. Hola, ¿cómo estás? A punto de salir. Bueno, deseando salir, macho. A punto de salir a la plaza, ¿eh? Sí. A ver si damos un par de vueltas al ruedo. Jesús Lázaro, l'americà de Còrdova, com el va batejar Valentí Junyent després del seu gran partit en el quart assalt de quarts de final contra l'Estudiantes. Jesús Lázaro, un home que porta ja 4 temporades al TDK, un home que ha viscut també aquest cicle brillant amb la Copa, la Lliga Catalana i aquesta Lliga, un home que és feliç a Manresa i que no canviaria aquesta ciutat i aquest club per res del món. Tot i que Víctor avui llueix aquesta bandera andalusa, efectivament, en record de la seva terra natal de Còrdova. I és que Xus Lázaro sap compenetrar perfectament les arrels andaluses i la seva gran feina a Manresa, on s'ha integrat i ha estat un base suplent, però que en molts moments ha estat un base determinant. Ell solet, amb la seva capacitat de reacció, Víctor, ha guanyat més partit, Va arribar de Màlaga, on hi ha una bona escola de bases, Nacho Rodríguez, Curro Ábalos, i ara a Manresa, amb Chichi Creus al costat, un home del qual segurament ha après moltíssim. Un honor per Jesús Lázaro jugar al costat de Chichi Creus. Van ser les primeres paraules quan va aterrar a Barcelona el dia que va presentat com a nou jugador del TDK Manresa. D'això ja fa 4 anys. Aleshores no s'havia guanyat res, Josep Maria. Ara ja s'ha guanyat gairebé tot, Jesús Lázaro acaba ja el seu recorregut per aquest passadís central de la plaça Major de Manresa i més jugadors que arriben ja a aquest passadís d'honor, Víctor. Pere Capdevila i al seu costat a l'esquerra Luis Casimiro, que ha arribat tard a la cita. És el moment de glòria de Pere Capdevila. Hola, Pere. Hola. Pere Capdevila, jugador barceloní, juntament amb Creus, titular no americà d'aquest TDK Manresa. L'home de la màscara ha jugat durant tots els play-offs amb una fractura al tabic nasal. Ha estat dur jugar amb aquesta màscara, tenia moltes ganes de treure's de sobre aquesta protecció. Al final ho ha fet, i ho ha fet a canvi de guanyar la Lliga CB. Moment de joia per Pere. Va ser una aposta important, Víctor, la que va fer el TDK. Va deixar marxar un home com Joan Penyarroia, que era un home que semblava imprescindible al Congost, i va confiar en Pere Capdevila, i realment la confiança ha estat ben depositada perquè Pere Capdevila s'ha convertit en un jugador imprescindible en l'equip inicial, en el 5 titular del TDK Manresa. Més protagonistes dels campions són en directe a Manresa, a la plaça Major, més de 5.000 persones. Aquí ja no hi cap absolutament ningú, i és que avui és una nit molt gran per Manresa. Víctor. Atenció, és el moment de Joan Creus, l'home més perseguit, l'home més discret d'aquest equip. Un home que és al costat del seu fill de 6 anys. Joan. Què dius? Què sents? Digue'ns què sents. No ho sé, home. No ho sé, molta gent, veig molta gent aquí. Un home, com sempre. Tenim un problema, Josep Maria, continua. Com sempre, Creus és l'antiheroi, però el públic li està donant reverències. Tota la plaça està reverenciant Joan Chichi Creus, ahir el jugador més valuós de la final. I avui, segons ha comunicat el president del Comitè Olímpic Internacional, Joan Antoni Samaranch, ha rebut l'ordre olímpica. És el gran triomfador, és Joan Chichi Creus. Ens hem de posar de genolls davant d'un home de 41 anys que ha marcat la pauta d'aquest TDK Manresa. No li agraden aquests homenatges. A ell li agrada ser un home tranquil, a casa seva. Víctor. Joan, com ho portes, això? Bastant malament, bastant malament. Després parlem. Em concedeixes una entrevista després? Home, tu sí. Gràcies, Joan. Després parlem amb Joan Creus amb més tranquil·litat, Josep Maria. És difícil, Més protagonistes que van passant per aquest passadís de la glòria. No és el Hall of Fame, és el passadís de la glòria del TDK Manresa, que ahir va trencar tots els pronòstics i va aconseguir aquesta victòria de la Lliga. Un home molt important en aquesta victòria és aquest nord-americà, Brian Salier, la segona temporada al Congost, un home que ha defensat com ningú els colors del TDK, que quan ha calgut s'ha tirat al terra, ha agafat la responsabilitat i ha fet una temporada realment sensacional. Hello, Brian. Hola. How are you?
No té paraules, Brian Sal. Viu el moment més dolç de la seva carrera. El jugador texà del TDK no té paraules per expressar un moment com aquest. Increïble la temporada que ha fet Brian Salier. Quan hi havia una situació delicada, ell agafava la responsabilitat, feia una jugada individual, un moviment, un revers, i quasi sempre la jugada acabava en bàsquet. Això, evidentment, en un jugador americà és molt important. Ser conscient que de tu en molts moments pot dependre un equip, i Brian Salier ho ha sabut assumir. Fins i tot ens deien membres del TDK que Salier s'ha convertit dins del vestidor en un dels líders, sobretot en el líder dels jugadors nord-americans. Brian Salier acabant ja el seu recorregut, i qui serà, Víctor, el pròxim protagonista? El pròxim protagonista serà un Ivicent que se sent molt orgullós de ser d'Eivissa. És Paco Vázquez, un home que s'ha dit a Gijón, va tornar a Manresa de la mà de Luis Casimiro. Paco Vázquez, sisè jugador, potser el millor sisè jugador d'aquesta lliga. Un altre jugador, Víctor, que ha estat decisiu en aquests play-off, en moments delicats que Pere Capdevila estava carregat de faltes o que no li sortien bé les coses. Finalment, Paco Vázquez ha estat un jugador que ha agafat també la responsabilitat, Víctor. Envoltat amb la bandera catalana. Amb la bandera d'Eivissa, Josep Maria. Exacte. Ho veiem de lluny, en efecte, la bandera eivissenca per Paco Vázquez, que ara vol que tothom es fixi amb la seva bandera des de les Illes. Paco Vázquez, un altre dels herois d'aquest TDK Manresa, un jugador sensacional en aquests play-off, un jugador que no li ha tremolat el pols en jugades decisives. Atenció, Josep Maria, al clatell de Paco Vázquez. La càmera ho mostrarà ara. TDK campió, l'especial model de perruqueria de Paco Vázquez. Ho estem veient, Víctor. El Rodman d'Eivissa. El Rodman d'Eivissa és Paco Vázquez. Una nova modalitat de celebrar els títols. Inscriure's dins dels cabells. Un motiu tan clar i tan net com és aquest de TDK campió. El crit que ahir va sonar al Congost, va sonar també a molts carrers de Manresa, i avui continua sonant no només en aquesta plaça, sinó també en altres punts de la ciutat. Un nou protagonista es prepara, Víctor. És la passarel·la de la Lliga ACB de bàsquet. És Derrick Alston, el jugador del Bronx, un home que va deixar Turquia un cop va guanyar la Lliga amb l'Efes Pilsen i ha vingut a Catalunya per guanyar la Lliga ACB. Un home que serà difícil mantenir aquí a Manresa, donades les ofertes que té no solament espanyoles per part del PAMESA, sinó del mateix Efes Pilsen, que el vol recuperar un bon grapat de milions. És la fitxa més alta de l'equip i, esclar, aquesta gran temporada multiplica el seu valor en el mercat europeu de jugadors. Derrick Alston, des del Bronx a Manresa, celebrant el títol de Lliga. Un altre jugador que ha agafat la responsabilitat en molts moments, ha agafat la pilota, ha fet un 1 contra 1, ha buscat el tauler o el cèrcol directament i ha aconseguit bàsquets molt importants. Un altre jugador que quan ha calgut s'ha tirat al terra, ha cridat, ha fet el que ha calgut perquè el TDK pogués tirar endavant els seus partits. Realment els tres nord-americans que aquest any ha fitxat el TDK han donat un rendiment sensacional. De sempre, històricament, el TDK ha tingut molt bona traça a l'hora d'escollir nord-americans. Aquí han jugat grans jugadors que després han triomfat en altres equips. Jugadors molt rendibles, però potser el cas d'aquesta temporada és potser la millor com a conjunt. I un altre protagonista, Víctor, preparat ja. Ho acaba de dir la megafonia, el sostre del TDK, 2,12 metres de Sabadell. És Quique Moraga, un jugador que prové també dels equips inferiors del Futbol Club Barcelona. Un jugador que segurament ha deixat de jugar molts minuts en aquesta temporada en relació a la passada, que li falta una mica de sang per acabar d'aprofitar la seva alçada, 2 metres, 12 centímetres, però que també ha viscut d'una forma molt intensa aquesta Lliga i ha estat també un jugador important tant a la competició europea com també al llarg de la temporada. És Quique Moraga, un altre dels campions del TDK. Un cop acabi aquesta passarel·la de la Lliga, hi haurà un acte dins del Saló de Plens de l'Ajuntament amb la recepció oficial de l'alcalde Jordi Valls, també unes paraules de Valentí Junyent i de Jordi Singla. I tot seguit hi haurà l'acte més esperat als parlaments des de la balconada d'aquesta plaça Major. Però els actes de celebració continuen demà
amb l'ofrena d'aquesta Lliga a la Verge de Montserrat, a la Verge Moneta, i a la 1 del migdia al Palau de la Generalitat, el molt honorable Jordi Pujol. Ens queda un jugador només, 2 jugadors encara, i un jugador júnior. 3 jugadors en total, Víctor Labanyini encara per sortir. Román Montañez, un home que ahir plorava al vestidor emocionat per aquesta gran victòria i avui no trigarà gaire a vessar alguna llàgrima. Un home que ha viscut amb només 9 anys la gran experiència de veure i de viure en un vestidor campió de la Lliga ACB. Román Montañez, i aquí som amb Jordi Sila, que serà l'últim a sortir, no? Pues sí, serem els últims, un amb el Valentí, el Luis i amb la Copa. Bé? Pues sí, molt bé, no? Jo crec que la ciutat ha respost magníficament i veure aquest ambient avui aquí pues és algo increïble, no? Han passat 8 anys des d'aquell play-off de permanència a Tenerife. Pues sí, pues sí. Ara fa 8 anys, pues jo crec que ni els més optimistes d'aquí a Manresa s'haurien pensat que mai haguessin pogut portar aquest trofeu de la Lliga ACB aquí a la ciutat, no? I avui és una gran alegria poder-ho fer i hem de disfrutar aquest moment. I el cingle que es retira aquí, segurament. No, home, no. Espero que no, poder continuar uns quants anys més. A Manresa, vull dir, eh? Home, a Manresa, a Manresa. Ah, Josep Maria. Hem vist com també Román Montañez duia al darrere el seu clatell aquesta inscripció de TDK campió, i el pròxim jugador serà Lizard González, un altre jugador que ve dels equips inferiors del Futbol Club Barcelona. Víctor. És Lizard González, un home que ja va guanyar una lliga amb el Futbol Club Barcelona, aleshores era júnior, en aquell potent Barcelona del 91, i que ara ha pogut omplir el somni d'aconseguir la lliga per segona vegada. Però cal dir i cal recordar el que va dir ahir el Lizard. Guanyar una lliga amb el TDK és com guanyar 5 amb el Barcelona. La veritat és que té molt de mèrit el que ha fet aquest equip. Lizard González rebent també les mores de suport, les felicitacions d'aquests joves seguidors que estan al costat d'aquesta passarel·la i que són també els grans protagonistes d'aquesta festa. El públic de Manresa, l'afició del pavelló del Congost i de tota la ciutat i de la comarca que al llarg de la tarda ha seguit de molt a prop els actes de celebració que ara culminen en aquesta plaça Major, des d'on en directe transmet el Canal 33 des de les 8 de la tarda. Sona la música de la banda de Santi Arissa. I ara sí que només queda Jordi Singla per culminar aquest passadís, encara que evidentment també falta Luis Casimiro, que ha arribat tard. I Valentí Junyent. En efecte, el president, que també s'ha rapat, no? Doncs no, el president no s'ha rapat. Ara li preguntarem per què no ho ha fet. Valentí, tu no has complert la promesa de rapar-te. Dilluns. He negociat a última hora amb el comitè de vaga perquè em deixessin pelar dilluns. Era tancada la perruqueria o és que no havies obrat l'hora? És que m'han aconsellat que no podia anar amb una mala imatge ni l'Ajuntament ni la Generalitat, però dilluns ho faré. Dilluns ho farà. És el torn de Jordi Singla, els seus minuts a la glòria, acompanyat amb Luis Simó i Valentí Junyent. És un trio d'assos. Luis Casimiro. Momentos de gloria, Luis. El Quijote de la Liga, dicen por ahí. Quijote, bueno, por lo de la que me toca de la Mancha, ¿no? Muchas gracias. Y por el ayudante. Ah, bueno, está bien como broma. Y a disfrutar de este gran momento. Muchas gracias. La Copa de la Lliga, el trofeu de la Lliga, ja és a la plaça Major. Aquí tenen Luis Casimiro, que s'ha rapat a l'1, no al 0, i Jordi Singla, el capità, un home de la casa, un home de Manresa, que porta aquesta Copa de la Lliga al seu costat, el president Valentí Junyent, que per guardar les formes, evidentment, no s'ha pelat al 0 i porta la bufanda del TDK, que ha estat un dels símbols de la celebració d'aquestes últimes hores. Han hagut de fer moltes comandes de bufandes perquè aquests dies amb els play-offs s'han esgotat una darrere l'altra. Jordi Singla, Luis Casimiro i Valentí Junyent, 3 homes que representen el sit del bàsquet manresà en aquesta temporada. Només fins ara 3 equips del bàsquet espanyol havien arribat a aconseguir una lliga. El Madrid, el Barça i el Joventut. Des d'aquesta jornada d'ahir, el TDK Manresa també s'ha convertit en membre d'aquest club selecte de jugadors i d'equips campions. Víctor, tenim a prop Valentí Junyent, que fa una cara de molt content.
Valentí, una observació. S'ha respirat molta catalanitat en aquest títol de Lliga. S'ha respirat catalanitat pels 4 cantons. Home, jo diria que és una manera de mostrar que aquest també és un equip català i, per altra banda, doncs, Catalunya és gran gràcies a clubs i a ciutats petites, també. A la Lliga Europea com a campió de l'ACB fa que un se senti més segur de les seves possibilitats. No, jo penso que la pressió nostra és fer un paper digne, però el que té més historial en aquesta competició de la Lliga Europea és el Madrid i també el Taurés. Va dir el Joan Creus que encara no s'havia guanyat tot, Doncs ho celebro perquè si ho diu ella guanyarem alguna cosa més. Fins ara, Valentí. Gràcies. Les paraules de Valentí Junyent. Ja tots els jugadors, el quadre tècnic, són a l'interior de l'Ajuntament de Manresa. Tots han fet la desfilada per la passarel·la de la moda, perquè el TDK és l'equip de moda del bàsquet ACB. Per últim, voldria agrair als mitjans de comunicació el tractament i el seguiment que han fet no sols de la consecució d'aquesta lliga, sinó de tot el play-off i de tota la nostra temporada. I per últim, doncs, dir-vos que després de la Copa del Rei del 96, la Lliga Catalana del 97, diré els noms i esteu Jordi Freixenet, Coutic,
No pot